Ferrer. Senyor García, i clourem el debat i passaríem a votació. Mira, senyora Ferrer, jo crec que això se ho tindran que aplicar molt vostès. Menos lírica i més pràctica. En aquest cas, si els ministres ho tenen tan clar, el que tenen que fer són mesures efectives, que ells són els que escriuen tots els dies en el BOE i els que poden prendre les mesures. Per tant, això ho poden deixar clar. I mire, i no una cosa que jo lamento sobretot per vostè, perquè vostè té molta vehemència en els deberes en defensar el torn d'ofici. Però lamente que el Partit Popular solo se recorda del torn d'ofici quan està en l'oposició. És que això no pot ser. Així se tenia que recordar el torn d'ofici en tot moment, en tot moment. Nosaltres abans defensar el torn d'ofici i ara continuem defensant-lo. Abans demanaven que se pagara, que fins i tot a vostès es van a muntar quasi una manifestació per no pagar. És que es van a muntar quasi una manifestació en toga i tot per no pagar el torn d'ofici. I mire, així hem tornat altra volta a l'època Gallardón, a l'època de les taxes, a l'època dels impostos. I en aquest cas volen aplicar un impost que és el més discriminatori de tots, que és l'IVA, en aquest cas a les persones més desfavorides, aquells que se troben en la situació més extrema, en aquest cas a nivell judicial. Per tant, a veure, la directiva de la Unió Europea que vostè fa referència i ha fet referència durant tot el seu discurs, a veure, fa un munt de temps, això va aplicant-se durant 30 anys, i la directiva ja està molt de temps, i no s'ha aplicat mai. I així ni s'ha plantejat el tema ni un IVA reduït, perquè també és de veres que hi ha una sentència, en aquest cas de l'estat francès, en la que diu que no se pot aplicar l'IVA reduït. Però és que el cas espanyol és diferent, jo crec que ho hem explicat. Així, la justícia gratuïta, la tutela judicial efectiva és obligatòria, no és voluntària, és obligatòria, cosa que no passa en els altres estats, i a més és gratuïta. Per tant, no se rep una remuneració, sinó que és una subvenció a tots aquells professionals. I en aquest cas, així, a aquesta comunitat, el govern del Botànic ha fet un gran esforç per millorar totes les quantitats any rere any, i intentarem fer-ho més endavant també, per a que aquesta justícia gratuïta millore i els seus professionals siguin remunerats en aquestes subvencions com pertoca, perquè estaven mal pagats i damunt se pagava tard i mal. Per tant, nosaltres continuem pensant que aquesta mesura és una mesura injusta, una mesura discriminatòria i en la qual no volem que se revise ningú criteri. El que volem és que s'anul·le el 21% de l'IVA. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor